Aquesta escena és boníssima. Com dius que se titula la pel·lícula? Bearn o la sala de nines és una obra mestra de la nostra literatura. Quin gran escriptor, en Llorenç Villalonga. T'agrada, eh? Sí, m'agrada moltíssim. Però quan dius que són les nominacions? Com? Ai, te tenc que dir que ets un gran home i que me tens ben loca. Tinc que dir? Loca? M'escarrufa. Ai, Damià, t'acab de veure una cana. Ets un madurito, molt atractiu. Madurito? M'has vist un cabell blanc? A on? Estàs tan mona quan et pots estar nerviós. Tendries que donar-me un beso per treure la leona que puc de dins. No puc més, no puc més. Això és una missió per al... El capità Llengua. En català te faré besades, lleona meva. I si tu vols, ens dedicarem a les feines de l'amor fins que arribi l'alba. Tu, lo que tendries que fer és deixar aquest pibonazo i anar-te amb una tia de la teva categoria, una jamona cultureta. No te preocupis, lleona meva. Jo acabaré amb aquest androgen indesitjable. Rata d'alcantarilla, sanguijuela, sinvergüenza, que no te comes ni un roco. Rata de clavegueram! Sangonera! Poca vergonya! Som la contesa Tenca. Vols un consell? No tens que baixar mai la guàrdia. Torres més altes han caigut?